més informació. El Partit Socialista demana al Partit Popular que abans de tancar Ona Mallorca i Televisió de Mallorca facin un estudi del sector audiovisual. Des del PSM, Iniciativa Verds Entesa consideren que es tracta d'una decisió purament política. José Manuel Carrillo serà nomenat dilluns que ve nou director general de Ràdio i Televisió de Mallorca. Número 3 de la llista d'UPyD a l'Ajuntament de Palma, Carrillo rellevarà l'actual directora general, Mari Sagoñi. Serà en el transcurs de la Junta General de l'ENS, formada pels mateixos membres del Pla del Consell de Mallorca, que triarà també un nou Consell d'Administració, format per 6 integrants del Partit Popular, 2 del PSOE i un del PSM Iniciativa Verds Entesa. Seran ells els que decidiran el futur de la ràdio i televisió insulars. Avui els socialistes han demanat al Partit Popular que abans de tancar aquest mitjà realitzi un estudi complet del sector audiovisual. Ara sí que és urgent perquè estan xerrant de fer una actuació contradictòria. Mentre no se tancàs Televisió de Mallorca, hi havia possibilitat de fer aquest estudi. Quan no hi haurà possibilitat de fer-lo, és després de tancada si se tanca. Per tant, l'urgència ve d'aquí. No hi havia aquesta urgència, no se pensava tancar. Ningú la volia tancar, ni el PP. Per tant, no hi havia urgència. PSM i Iniciativa Verds també s'ha pronunciat. Recorda que el sector audiovisual és clau per un canvi de model econòmic i que el tancament de Ràdio i Televisió de Mallorca és una qüestió purament política. Bé, jo dic que mos estalviem 10 milions d'euros, tindrem 100 professionals en el carrer, a l'atur, de moment, per tant, el primer efecte serà incrementar les taxes d'atur d'aquesta terra, i, en segon lloc, tot aquest suport en aquesta indústria audiovisual que havien començat d'una manera incipient i d'una manera encara insuficient, pues queda, en fet, una passa enrere, jo no sé si irreversible. Els treballadors estan a l'espera de conèixer els plans de la nova direcció general de l'ENS. Dissabte han organitzat una jornada festiva a Lloseta per demanar la continuïtat d'Ona Mallorca i Televisió de Mallorca. També es mostren preocupats per l'anunci del tancament de la Ràdio Televisió de Mallorca els representants de tots els ens i associacions del sector audiovisual que formen part de la Mesa Audiovisual de Balears. Demanen als representants polítics que els escoltin. Fa més d'un mes que han sol·licitat una reunió amb els nous responsables polítics, però encara no han obtingut resposta. Des de la Mesa es reivindica la continuïtat de la Ràdio i Televisió de Mallorca i la no privatització d'IB3, entre d'altres punts. Els seus integrants, que representen més de 2.000 persones del sector, recorden que les televisions públiques són el suport inicial del creixement del sector audiovisual arreu d'Europa. També han anunciat que dilluns es concentraran en el ple del Consell de Mallorca, que ha de nomenar el nou director general i el Consell d'Administració de l'ENS Insular. I creiem que és un sector productiu que va a acord en els nous temps. No estem defensant el que seria una mineria, que és més del segle XIX, estem defensant noves tecnologies, sector audiovisual, que va totalment promoció de turisme, i cultura, que va totalment el que són els temps del segle XXI. Creiem que aquest sector és molt important, aporta molt a una comunitat i nosaltres estem disposats a defensar-ho. I el Sindicat de Periodistes també s'ha reunit per estudiar quines mesures poden prendre en contra del tancament. Creuen que el nou govern no ha volgut escoltar el sector. Mentre els advocats del sindicat miren d'interposar una querella criminal, el sector audiovisual i periodístic planeja una concentració per dilluns davant del Consell per mostrar el rebuig. El servei jurídic dels sindicats s'han reunit i volen fer una reunió amb el comitè d'empresa per veure quines mesures legals es poden fer contra aquesta decisió que apareix a ser que s'aprendrà la setmana que ve. Què farà el sindicat? Demanarà a la gent que participi a la festa que està prevista dissabte a Lloseta i dilluns demanarà a tots els periodistes, a tots els afiliats, que siguin a les 9:30 davant la seu del Consell de Mallorca com a solidaritat i protesta pel tancament de la Ràdio i Televisió de Mallorca.